El mal temps i la pluja no han impedit que Talarn hagi celebrat aquest cap de setmana una nova edició de la Fira de Sant Martí. Dins els nombrosos actes, el plat fort va ser el 20è concurs de pintura ràpida i el 19è concurs infantil i juvenil, que aquest any giraven entorn a l'Horta de Talarn, una de les més extenses de la comarca. En total s'han repartit més de 4.000 euros en 8 premis, als que optaven 37 pintors que han participat al concurs. La temàtica del concurs varia en cada edició, per tal d'inspirar i remoure la consciència tant de pintors com de públic en general. Abans era tema lliure, que podien pintar tot el poble o tot el que volguessin, i ara els hi acotem una miqueta. No? Vull dir, vam començar amb retalls, que era fer una portalada, un escut del poble. L'any passat va ser esquitjos, que eren per fonts, basses i també per poder les instal·lacions hidroelèctriques, i aquest any fem fragments i els fragments els hem demanat que ens fessin la zona dels horts. La Fira de Sant Martí també va comptar el diumenge amb la tercera Fira d'Artesans del Pirineu, amb menys paradistes de l'habitual, per la pluja que va caure de bon matí. Tot i el mal temps, va ser destacable el nombre de gent que es va atansar fins a la fira. Així mateix es van oferir espectacles i tallers de circ durant la jornada de dissabte, així com una excursió infantil a Sant Sebastià. Els més gormands també van poder gaudir d'esmorzar i dinar populars.